sud, un partit molt complicat, on s'han ficat ells per davant amb un gol de penal. Però si nosaltres hem sabut sofrir, lluitar, fer el gol de l'empat i continuar aguantant l'empat, i ens ho mereixíem passar a les semifinals. Doncs la valoració ha de ser positiva, degut a tots els inconvenients que anem tenint amb lesió, tema de lesions, tema de càrrega de les cames de partits. L'equip ha estat treballant, ha estat sacrificat, ha estat solidari contra un País Basc molt sòlid, amb gent molt física, amb bon tracte de pilota. Per tant, avui toca felicitar els jugadors, gaudir d'aquesta classificació per les semis i intentar dissenyar el pròxim partit de la millor manera possible.